Què tal, amics? Benvinguts al programa Cap i Casal, un programa que els acompanya tots els divendres i que, com saben, dediquem al municipalisme. Un municipalisme doncs, que per a nosaltres és importantíssim, ja que són doncs, centenars de persones a la nostra comarca que de manera voluntària i de vegades sense percebre doncs, ni un euro treballen pels nostres municipis. Com saben, per aquest plató estan passant regidors que estan als equips de govern, però també regidors que estan a l'oposició. Nosaltres volem que hi passi una miqueta tothom. I precisament a la ciutat de Vic estem fent una ronda amb tots els regidors del consistori que esperem aniran passant per aquest plató. Avui, precisament, ens acompanya Ivan Lapeira, de Solidaritat. Què tal, Ivan, com estem? Hola, molt bé, gràcies per convidar-nos. Sí, doncs nosaltres molt contents, eh? Ja, ja vam veure que fa pocs dies l'Ivan va assistir a una de les nostres tertúlies, que per cert va donar molt de sí, eh, Ivan? Uh, Déu-n'hi-do, el moderador doncs, sempre dona joc i sempre doncs el debat s'accelera doncs, una miqueta i està bé, està bé participar en aquestes tertúlies és una mica també una forma d'acostar doncs, la política, de vegades molt seriosa no? i molt rigorosa, que si plens, que si no sé què, a la ciutadania, no? parlar-ne també a l'exterior i en definitiva comunicar-se i fer que la, política sigui més participativa. No? L'oportunitat que tenim en, en aquests debats és no parlar tant de temes legals, d'estadístiques, de números, com a vegades doncs, es fan els plens, per tant d'una manera potser molt més entenedora que no passi un un, un ciutadà, un biguetà, doncs segueix el ple, perquè llavors allà es pot perdre a vegades sí, amb dades. La és en canvi sí. aquí doncs et dona facilitat doncs, per expressar-te d'una altra manera i a vegades potser fins i tot fer-ho més entenedor als ciutadans. Uh -huh. Ivan, quina valoració faria Solidaritat i el seu regidor, en aquest cas tu, Ivan Laveira, d'aquest mandat, no? del que portem de mandat? Ens queda encara un any fins a les eleccions municipals, un any i una mica més, però quina valoració faríem? No? Eh, solidaritat amb un sol regidor, de nhi do el protagonisme i la feina que ha portat a terme, no? Clar, eh, l'aritmètica que va sortir de les eleccions ha comportat doncs, que l'equip de govern doncs, sigui amb una majoria simple. Per tant, eh, moltes vegades doncs, fa falta un vot. No? Això ha comportat doncs, que els grups, a l'oposició, nosaltres mateix, amb un sol regidor, a vegades ens haguem pogut visualitzar més. Nosaltres tenim molt clar que probablement, si aquesta aritmètica no hagués acompanyat, eh, probablement a l'Ajuntament algú potser no sabria ni com es diu el regidor de solidaritat, no? perquè no hagués fet falta potser a negociar doncs, diferents aspectes, diferents propostes que es puguin presentar al ple. No? El fet aquest doncs, ha comportat doncs, que nosaltres com a grup, igual que la resta de grups de l'oposició, que hem pogut participar més activament en diverses negociacions i soliditat doncs, hem tingut la sort doncs, que algunes de les nostres propostes eh, han estat realistes, possibilistes, de fugint de la demagògia, i eh, han estat acceptades doncs, per l'equip de govern i algunes s'han doncs, han incorporat tant a pressupostos, ordenances hem tingut també els nostres diferències més importants, però, bueno, eh estem contents per per haver pogut participar en la mesura que comporta el fet de tenir un sol regidor i la representativitat que que això és. Eh estem contents amb el que ha pogut hem pogut anar aconseguint a poc a poc durant aquest mandat de moment. Que jo sàpiga, no havia estat regidor ni havia ocupat mai cap càrrec polític abans, per tant, va arribar, diguem-ne, nu no. a l'Ajuntament. Eh, no és fàcil entendre la idiosincràsia, el tarannà d'un Ajuntament. En alguns moments s'ha sentit eh, perdut o, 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 superat, sol? Superat. superat. La paraula alguns, seria superat. En alguns moments m'he sentit superat. Sí, hem de parlar, hem de ser francs, parlem amb franquesa. La veritat és que Uh, la meva vinculació amb la política, personalment parlo doncs, ja ve, ja ve d'anys, bueno, la gent ja coneix doncs, la meva militància política, l'extraparlamentarisme, agitació, participació, amb diversos diverses doncs, eh, uh, col·lectius, entitats, mobilitzacions. El meu compromís ja ve d'anys enrere, una mica també per tradició familiar, ho he viscut sempre, però que una cosa és participar en la política o viure-la des de fora, d'un consistori, una altra cosa és ser càrrec electe i tingué la responsabilitat de, de representar uns ciutadans doncs, que han dipositat la teva confiança eh, al, al grup polític al qual representes. No? Evidentment, els nostres coneixements eh, en política municipal era zero, Clar. podíem tenir certa formació, certs coneixements, però a l'hora de la veritat, a la pràctica, és molt diferent. Clar, això ens ha comportat... Doncs, la gent ens ho diu, Home, doncs heu millorat molt respecte al principi de mandat, <laughs> perquè es nota aquesta millora, fins i tot amb el llenguatge, sí. amb les propostes, heu millorat molt. Que no sé si agafar-m'ho bé o malament, no, perquè clar, m'ho agafo no. bé, però clar, alguns diuen, això vol dir que al principi no teníeu ni punyeter idea, i clar, <laughs> també pots fer aquesta lectura, no? L'altre dia m'ho va dir un, un company del de Consistori, però bé, bueno, nosaltres ens ho agafem bé, perquè vol dir doncs, que hem après molt, i que doncs, el que estem aprenent estem intentant transmetre doncs, per millorar doncs, la gestió de l'Ajuntament i poder oferir als ciutadans i ciutadanes un millor servei, no? els, que, els que ens tenim, els serveis que podem oferir des de l'Ajuntament. Uh, amb el temps que portem de mandat, no sé si s'esperava a l'Ivan ser tan decisiu precisament aquest any en l'aprovació dels, dels pressupostos, no? que l'any passat es van haver d'aprovar amb els vots de Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Plataforma per Catalunya. No? Això ha estat un exercici de maduresa, una, una reflexió de dir això no podia tornar a ser igual o és perquè hi ha hagut una entesa en determinades partides doncs que eh, Solidaritat pensa que repercutirà en la societat per bé? Una mica això com ha anat? A veure, no sé si la paraula és maduresa, però potser sí que la paraula és de prioritats. Solidaritat ja, amb la nostra participació en els diferents debats de pressupostos, ja vam demostrar que teníem una prioritat, que eren els pressupostos participatius. Vist com va anar l'any anterior l'aprovació dels pressupostos, en la qual se'ns va encarregar la partida a última hora, durant el ple, quan ja estava inclosa a la proposta, amb els vots de plataforma per Catalunya que al final doncs va acabar repartint aquella partida com a discreció fent aquest clientelisme que moltes vegades han han criticat. Eh, els companys i companyes doncs ens vam seure i vam dir a veure, eh, volem acabar aquest mandat amb mandat iniciant els pressupostos participatius o no? Vam dir que sí, que la nostra prioritat era acabar aquest mandat iniciant aquest procés de participació ciutadana. Eh, tenint en compte que aquests pressupostos molt probablement es prorrogaran, la negociació o la proposta havia d'estar, sobretot, centrada en aquest aspecte. Nosaltres volem garantir una partida significativa per als pressupostos participatius eh, per poder executar-la. La principal dificultat és, tu generes o fas un procés de participació ciutadana, tu fas un procés en el qual els ciutadans i ciutadanes, les entitats, els col·lectius, presenten unes propostes, uh -huh. però el que és important, o més, és que després d'aquest procés, el resultat es pugui executar perquè la gent no tingui la percepció de dir, doncs, perquè em fan participar? Si sí, després si de no m'han escoltat. Per tant, el debat estava en poder garantir la partida pressupostària, el pressupost, per poder executar aquesta obra. Per tant, l'única manera de fer-ho, la manera més correcta, era amb recursos propis i el pressupost ordinari. Això pot dificultar una mica la negociació. En altres municipis ho fan amb el pla d'inversions, però això també queda supeditat sempre a que finalment el finançament arribi i sigui. Per tant, vam, un cop eh, salvada aquesta situació podem garantir el finançament, incloent ho el pressupost ordinari, llavors valorant la proposta de pressupostos, eh, hi ha diverses propostes que no hi estem d'acord i que clar, fins i clar, tot havia clar. generat el nostre vot en contra en alguna modificació de crèdit però n'hi havia una que sí que en generava molts dubtes i era la partida que es destinava doncs, a que Vic fos designada o obtés a ser designada com a ciutat gastronòmica de la ciutat creativa de la gastronomia per la UNESCO. La partida era molt elevada, 240.000 euros, nosaltres enteníem que aquesta partida eh, s'havia de reduir, perquè entenem que si aquesta la designació com a ciutat creativa de la UNESCO beneficiaria sobretot a les empreses càrniques, alimentàries, de, de, no de Vic, sinó de la plana de la comarca, perquè du, és d'un àmbit, no només d'una ciutat. Per tant, havíem de trobar la implicació d'aquests empresaris, de l'empresa, que seria la primera beneficiària uh -huh. perquè podia repercutir en el volum de facturació, de producció que ells generessin si Vic rebia aquest reconeixement. Un cop acceptat això, eh, la partida es va reduir a 120.000 euros, llavors, clar, si no rebem el compromís, aquesta complicitat de les empreses, potser sí que ens hauríem de valorar si aquesta proposta realment és bona per a la ciutat. Salvat això, salvat el, els pressupostos participatius que volíem acabar el mandat, poguem eh, iniciar aquest procés. Era factible. Eh, nosaltres vam fer una reunió, els companys i companyes de solidaritat, i per unanimitat vam dir, escolta'm, tenim tots molt clar que ens haurem passar algun gripau i així el pleu vam dir, ens haurem de tapar el nas i passar-nos alguna cosa, però la prioritat és poder iniciar aquest procés. Sí que no serà en el volum que ens agradaria, l'1% del pressupost ordinari, però seguint les recomanacions doncs, de les persones doncs, que van participar en les comissions informatives de pressupostos participatius, que ens van recomanar que féssim una prova pilot, amb el 0,5% del pressupost ordinari, creiem que ja és una partida important, serien 200.000 euros. Volem acabar com a mínim arribant a l'1%. Per tant, hem de garantir aquest èxit. Per garantir aquest èxit necessitem un treball de camp, un estudi, una diagnosi, okay. perquè cada model de pressupostos participatius és diferent a cada ciutat. El que es pot fer a Vilafranca no és el mateix, no és el mateix de Vic. O el model Vilafranca o el model Figaró no pot anar bé a Vic, aquest model. Per tant, hi ha d'haver una diagnosi de quin seria el millor model per Vic. Ara, estem doncs, en aquest diagnosi. Uh -huh. Passem a aquesta fase de diagnosi. Per tant, eh, això vol dir que si estem en la fase de diagnosi, l'any que ve aquests pressupostos ja podrien incorporar propostes o encara seria molt aviat? La idea principal, cronològicament, és, durant aquest any, fer aquest treball de camp, la diagnosi, de quin seria el model per Vic que pugui garantir l'èxit, que pugui garantir doncs, eh, una participació acceptable. Estem parlant de nivells de participació... Si fos el 4% o el 5% seria un èxit, <laughs> seria eh? Seria un èxit, sí. P Pels precedents d'altres pressupostos participats, això ja seria un èxit. Doncs farem aquesta diagnosi, elaborarem el reglament per com es pot presentar propostes, quins criteris s'han de seguir per presentar propostes. La intenció és intentar legitimar una mica el Consell de Ciutat, perquè sigui el Consell de Ciutat que fins ara és un òrgan consultiu, no té legitimitat... Eh, doncs legitimar el Consell de Ciutat. Com? Doncs que sigui qui faci el primer, passi el primer sedàs de les propostes i sigui el Consell de Ciutat qui decideixi quines són les propostes que finalment aniran a votació. Aquesta és la idea però, que s'ha d'anar treballant i s'ha d'anar fent i a finals d'any doncs, intentar doncs, eh, ja fer la consulta i que els ciutadans les propostes que tinguin prioritzin. A veure, aquesta, aquesta, entre 4 i 5 decideixin quina que és. Abans de finalitzar l'any, fer una modificació de crèdit perquè la partida dels 100.000 euros que ens quedaran aquest any ja passi uh, a l'any següent uh, amb noms i cognoms de com es gastaran. Que com que el pressupostos seran prorrogats, podem incorporar 100.000 euros més, Molt que seran bé. els 200.000 euros per executar el resultat de la participació del 2014 en el 2015. Uh -huh. Perquè ens entenguin les persones que ens estan veient, aquesta prorrogació al que es refereix l'Ivan és perquè el 2015 hi ha eleccions municipals i l'alcalde volia garantir que la ciutat no quedés paralitzada pressupostàriament, eh? com és normal. Que ja és una, una qüestió força habitual quan és en any, any, any electoral. En aquell any d'haver-hi sí. comissis. Ah uh, de fet, Ivan... Uh, l'alcalde va, de, va demanar que, que presidissis eh, la comissió no? que portarà el tema d'aquests pressupostos eh, participatius, no? Sí, com que era una petició nostra, nosaltres li vam fer saber que volíem entrar una moció doncs, demanant la creació d'aquesta comissió eh, de pressupostos participatius i ell doncs, va reconèixer doncs, que, com que nosaltres havíem doncs, incidit molt en aquest tema, l'havíem proposat diverses vegades, en comptes d'una moció va acceptar va dir, ho farem com una proposta d'acord, així ho accelerarem bueno. més, i bueno, la resta de grups no van veure cap inconvenient en que el president de la comissió doncs, fos el regidor de Solidaritat Catalana, i han fet diverses trobades, hem convidat a persones d'altres ajuntaments, polítiques, tècniques, per explicar-nos una mica, hem enfocat quina és la nostra idea, i recollint una miqueta tot el que dèiem abans, doncs, el tema de... Hi ha les bases per elaborar el reglament, el neguit aquest de com podem garantir la partida, tot això en vam estar parlant i vam decidir doncs, que amb, el que havíem parlat tots i recollit, ho vam dir que era prioritari poder garantir eh, els diners per executar el resultat del procés, per tant, incloure en el pressupost ordinari i amb això crec que hem intentat una mica tenir contents a tots, el que passa és que a l'hora de la veritat semblava que no ho havíem fet prou bé, la gent ho criticava tenir contenir a tothom és molt difícil, eh? Uf, bueno, a casa i a fora. <laughs> a bueno. casa i a fora. Eh? Bueno, però això ja hi va, amb la responsabilitat ja hi va, ja hi va sabem això. que no ho farem mai a gust de tothom. No, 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 la veritat és que no, és molt complicat. Um, a part d'aquests diners que aniran a parar a que sigui possible tenir aquests pressupostos participatius, hi ha altres partides que seran, diguem-ne, gestionades o designades uh, eh, en virtut, no?, a que s'hagi donat, suport al donat suport al pressupost de Vic o no? No, no. nosaltres no ho farem Aquest com d'altres. Nosaltres no farem com d'altres, oi, 5.000 aquí, 5.000 allà, 10.000 aquí, 1.000 allà. No, nosaltres la nostra proposta no és per interès partidista, és una proposta que creiem que és una proposta de ciutat que pot, eh, retorn, el retorn a la ciutat pot ser molt gran i, i i crec que molt beneficiós perquè acostem la presa de decisions als ciutadans i aquesta desafecció cap a la classe política i tot plegat, creiem que hem de fer el possible perquè no sigui tan evident i la gent torni a confiar una mica en els polítics. Nosaltres no volem decidir nosaltres com a partit com volem destinar els diners. No volem ser nosaltres, volem que siguin els ciutadans. Nosaltres hem treballat per tenir una partida perquè els ciutadans decideixin com es vol gastar. No solidaritat que digui, ho volem gastar així, ho volem gastar així, perquè això és molt fàcil. Nosaltres podríem valorar on tenim companys i companyes, en quines associacions i quines entitats, i tu saps què? A tu te'n donaré 2.000, a l'altre... No, com han fet d'altres. No, no és la nostra intenció. Volem que siguin els ciutadans. No solidaritat prioritzant els nostres interessos partidistes, no. Aquesta no és la nostra idea de política municipal ni de gestió municipal, ni és la idea que tindríem de, de si mai entréssim a l'equip de govern, tampoc és la idea que tindríem. Doncs ara que parla d'això, eh, han tingut, eh, és que és tan jove que em costa tractar-lo de vostè. Eh? Home, t'agrairia que no ho fessis, perquè... <laughs> Seria la meva obligació, eh? però vaja. Mm. Ivan, eh, has tingut oportunitats de poder entrar a l'equip de govern i, a veure, s'ha de reconèixer que des de l'equip de govern a vegades es pot aconseguir també doncs, sumar més objectius a, a part d'aquest dels pressupostos participatius. Per què no, no has entrat a l'equip de govern? A veure, nosaltres vam entrar a l'Ajuntament, en el primer mandat doncs, que Solidaritat Catalana doncs, tenia representació a l'Ajuntament. Nosaltres, eh, com ha dit abans, ens hem vist a vegades una mica superats. No? Entenem que nosaltres el que necessitàvem primer és adquirir experiència, el que necessitàvem primer és conèixer el dia a dia, el funcionament, la dinàmica municipal, els reglaments, tot. No? O sigui, prendre coneixement del que és el funcionament municipal. Això, una cosa per poder llavors exercir eh, eh, en coneixement de causa. No? Eh, aquesta és una cosa. I la segona és que creiem que el nostre paper no estava en tal equip de govern i també ens preocupava molt, eh, degut a aquesta desafecció a la classe política, la, la, la credibilitat que ha anat perdent els polítics, no? diferents casos de corrupció o de possible corrupció, malversació de fons, eh, nosaltres creiem que el que no volíem que és que la gent tingués la percepció de oi que ets de solidaritat i jo també personalment eh? Uh, el primer que fan quan entren a l'Ajuntament és agafar-se la cadira i cobrar no, no volíem aquesta pressió perquè no és, no és la idea que la gent uh, que volem que la gent tingui de solidaritat no és aquesta la idea per tant nosaltres hem tingut reiterades propostes d'entrar al govern suposo que també és legítim no? per entrar a l'equip de govern també creiem que no estar en el govern ens permetia aquesta llibertat de vot, sent conseqüents amb el que creiem, sí que ens hem menjat algun gripau, que, que ens, alguna cosa ens han colat, però estar en l'equip de govern creiem que alguna cosa, com han fet dates, no l'haguéssim deixat passar. Uh -huh. Hem tingut diferències importants amb ordenances fiscals, bueno, un seguit de coses que nosaltres no haguéssim acceptat i hagués comportat doncs, cimentors a l'equip de govern que potser eren innecessàries. Uh -huh. El porta a porta o la petonització del casc antic i de l'eixample Morató eh, li pot costar les eleccions a algú o canviarà els resultats de les eleccions a, a la ciutat de Vic? És evident que la, tota proposta que canvi d'una manera important els hàbits de la ciutadania eh, pot generar un desgast polític. Eh, aquesta proposta es fa des de l'equip de govern i a vegades governar i prendre decisions és difícil i lo fàcil des de l'oposició a vegades és criticar tot allò quan pugui detectar que aquestes propostes generen un debat polític important o certes desavineses dins la ciutadania. El porta a porta nosaltres eh, ja vam fer un procés d'informació als nostres adherits i simpatitzants, vam fer un procés doncs, respectant això de que puguin votar, que puguin participar, que, que és el que ens agradaria que pogués fer tota la ciutadania, mm -hmm. però com que no tenim la capacitat de fer-ho, almenys practiquem amb l'exemple i ho fem amb els nostres, i la gent va votar. I per una àmplia majoria doncs, la gent va decidir donar suport a porta a porta. El tema de la peatonalització és un altre tema que no tenim tan clar. <laughs> és més complicat. És no? més complicat, que en genera potser... Uh, eh, en generaria potser més debat dins de, dins de solidaritat, perquè tenim els nostres dubtes, eh, tot i que les informacions poden ser que tot eh, els municipis són s'han peatonalitzat grans zones comercials, mai s'ha tirat enrere perquè ha sigut mm. molt beneficiós, mm -hmm. però bueno, ho veiem més difícil. El porta a porta ho vam tenir clar, força clar des del primer moment i el resultat de les votacions així ho va reflectir. Vic pot generar, genera més o menys 19.000 tones de residus l'any, d'aquestes 19.000 tones, unes 9.000 i pico, doncs les aboquem a l'abocador d'Uris com a rebuig, eh, que és deixar-les allà i colgar-les. Eh, sabem del cert que aquestes eh, més de 9.000 tones, la meitat són residus orgànics, que si ho féssim bé no n'hi haurien d'abocar 9.000, n'hi haurien d'abocar poc menys de 5.000, per tant, pagaríem menys per cada camió que entra a bocar pagaríem menys per cada tona que boquem perquè eh tenim una penalització per tona sí, sí, de re, sí, tant, de rebuig eh? que boquem. Eh, uh, com que el la resta serés majoritàriament orgànic, cobraríem, cobraríem. bonificació uh -huh. a la planta de compostatge, això generaria doncs eh uh, menys despeses per penalització, menys ingressos per uh -huh. fer-ho ben fet. Evidentment, i per nosaltres la part més important, un respecte pel medi ambient important perquè tu... Sí, sí. Eh, llavors, ja no seria... Eh, ja tindria nom un cognom, la bossa, ja no seria una aportació anònima, la gent va allà, obre el contenidor, la Olida boca... I se n'oblida, no? I se Nosaltres sempre hem tingut eh, bastant clar aquest tema, sabem que generarà... Controvèrsia. Molta controvèrsia a la ciutadania i el debat al carrer ja es veu, perquè eh, a vegades ens paren... Tu, tu ets el responsable i van la vella de porta a porta, tu no m'agrada... No, és una proposta de l'equip de govern, que nosaltres hi donem suport. No em toca a mi defensar-la, però evidentment, si es fa una consulta, evidentment, si ens demana la nostra opinió, nosaltres ho defensarem, com ara estem fent aquí, defensarem el porta a porta. Ara, com s'aplicarà, quan s'aplicarà el porta a porta, és un altre debat. Això s'haurà de fer molta didàctica, preparar-ho molt bé, no? S'ha de preparar, s'ha d'informar molt a la gent... Uh -huh. Sabem que des del moment que la gent deixi la bossa al contenidor, al cubell, a la, a, a la porta a baix, passen 15 dies, 3 setmanes que la gent bueno, s'enfila per les parets, algun polític s'haurà d'amagar pel carrer... Algú polític eh, s'haurà d'amagar pel però, carrer... Però tu, un cop passat aquest període... Eh, tot tornarà a la normalitat. Tot tornarà a la normalitat. És com, bueno, els que som una miqueta grans ens, ens, ens recordàvem quan no era obligatori el cinturó, Sí. Ara pugem el cotxe, ens posem el cinturó, no hi ha cap sí. problema. Uh -huh. uh, tots ens en recordem. Ara haurem de pagar les bosses d'escombraria, perdó, les bosses, quan anem de al supermercat. Orgànic, clar. Ara tots, o la majoria, portem la nostra bossa, quan anem al supermercat, a l'hipermercat, per no haver de... Hem generat molt menys residus de bosses i ara ja ho fem com una cosa normal. Jo crec que tot és un procés d'adaptació, però hem de tenir en compte que els beneficis mediambientals seran importants i fins i tot econòmics, crec que la taxa d'escombraria ha de reflectir el cost del servei. Però, um, si jo no ho tinc mal entès, uh, Ivan, i precisament uh, ho vas dir també a la tertúlia, seria bo, creus, per la ciutat de poder fer una consulta respecte a temes tan importants com aquests, el porta a porta o l'eixample morató i el casc antic que es pugui doncs, restringir el trànsit de, de vehicles. L'altre uh, dia el uh, el debat ho pot... vaig avançar. Sí, sí. Uh, uh, de fet, parlavo que per què no fer-ho coincidir, per exemple, amb els propers comissis als quals anirem a votar, que són les eleccions euro europees. No, uh, no sé, uh, no serà una mica... I si surt que no? I si, i si una mica, uh, diguem-ne, des de l'Ajuntament es prenen unes decisions amb uns càrrecs que han estat legitimitzats per les urnes, no? Uh, eh? m'entens per on vaig, és una mica complicat tot això que, que estem parlant fer la consulta, molta gent segur que estarà d'acord però llavors eh, uh, hem d'estar predisposats a que pot sortir que sí, que pot sortir que no una mica com ho veus això? A veure, abans ho he avançat, ja ho he dit, bueno, ja prèviament ja vaig avançar el debat, quin, què és el que ens agradaria al nostre grup municipal, no? I abans també ho he dit, com que no tenim la capacitat des de l'Ajuntament, des de l'Ajuntament, per convocar aquesta consulta, doncs practiquem amb l'exemple i ho fem amb els nostres, no? Es, es dona un cas amb el tema de, del porta a porta que es volia doncs, accelerar molt, es volia accelerar molt el tema del fet doncs, de que es baixés ja la bossa baix eh, uh, el tema del model, model de gestió o d'aplicació del porta a porta, el, el, calendari, com que ha hagut, ha hagut un, un canvi, uh -huh. es tenia previst fer-ho d'una manera, però davant doncs, la, que forces grups doncs, de l'oposició no veiem clar el model inicial proposat uh -huh. Uh -huh. de gestió, segurament endarrerirà una miqueta el fet de baixar la bossa d'escombraries a baix, això ens permet, ens permet fer potser una cosa que s'hauria d'haver fet prèviament, que és aquesta consulta. Clar, ah, és que si la fas prèviament, però... El que passa és que haver-la ha fet, ple... haver fet prèviament eh, ens hagués segur que hagués sortit que no. Ara ja s'ha fet un, un debat, ja s'ha informat força a les entitats, a les associacions de veïns, entitats d'immigrants, ja s'ha fet un treball previ d'informar. Eh, a més a més, doncs, és una, una, cosa doncs, que està al dia a dia, que se'n parla tots els debats, que, se, que, que està generant que la gent ja comença a sentir-se, ja comença a estar informada, ja comença a tenir prou informació per poder emetre un vot en coneixement de causa. No? Uh -huh. I el fet de que es fes aquesta consulta, a més a més ja, ja hi ha antecedents que moltes vegades s'aprofiten aquestes conteses electorals per consultar temes d'àmbit municipal, uh -huh. doncs no ho veuríem malament i la idea és que estem treballant doncs, per presentar una moció pel proper ple demanant això. L'altre tema és el, el la piratonalització del centre, no? Ja ho veurem, sembla ser que... La manera de fer-ho no és amb una assemblea oberta, com va fer l'alcalde. La gent que estigui a favor, aixeca la mà. I la gent que estigui... No és la manera de fer-ho. Creiem que s'ha de fer d'una manera... Les, les formes s'han de cuidar i aquesta no és la manera de fer-ho. Crec que l'alcalde aquí no ho va fer correctament. Crec que es pot millorar aquesta manera de fer-ho, de consultar la ciutadania. Els comerciants del centre Vic, doncs, eh, ja s'han mostrat clarament en contra, quan crec que hauria de ser al revés, potser els comerciants haurien de ser els primers interessats i els ciutadans eh, els que s'haurien de mostrar en contra, no? Però bueno, s'ha de veure. era més una queixa, crec jo, pel fet de que no hi hagi doncs, una sentada i es vegin les coses com s'han de fer, no? no? No era tampoc una oposició frontal, pel que jo vaig entendre, eh? Era més de, això que dèiem, no? De més diàleg, en el sentit de poder-hi dir la seva, no? Per les informacions que tinc jo ja s'han trobat, ja s'han trobat, ja n'han parlat, i vàries vegades, perquè no és la primera vegada que, que Centre Vic fa el comunicat uh -huh. en aquest sentit. Va. Per tant, entenc que ja s'han trobat i n'han parlat vàries vegades, que el comunicat de Centre Vic va ser, bueno, la de va ser després que l'alcalde doncs, va demanar en una assemblea, en una reunió pública, què en pensava la gent, quan prèviament ja n'havien parlat. Per tant, bueno, no acabo de compartir les queixes de, de, dels, dels comerciants del centre de Vic. Uh -huh. uh, estem als darrers, als darrers minuts, per tant ara hauríem d'anar una mica uh, a respostes més curtes, però sí que m'agradaria saber quines són les possibilitats reals que pot arribar a tenir aquesta consulta del porta a porta i de i del tema del, del casc antic i l'eixample morató. Eh, a veure, les mocions, eh, evidentment... Eh, les mocions les... no són d'obligat compliment. Exacte, no són d'obligat compliment, però sí que és, eh, podria Depen ser normal que s'hagi parlat entre els partits, doncs una mica de qui podria donar-li suport, no?, aquesta iniciativa, de, eh, que es respira. Uh, eh, és probable que aquesta moció uh, eh, no s'aprovi, és probable que ja hi ha hagut un grup doncs, que s'ha mostrat en contra del porta a porta, potser hauria de ser el més interessat en, amb la consulta. En la consulta si realment es pensa que la ciutadania tombaria aquesta proposta jo personalment crec que aquesta proposta tiraria endavant la consulta, crec que les, les ciutadanes i ciutadanes de Vic donarien suport al porta a porta personalment ho crec probablement no reflectiria eh, la representativitat dels grups que han mostrat el seu suport eh, però crec que tiraria endavant que pugui tirar endavant o no, repeteixo, les mocions no s'han d'obligar a compliment, el que passa que és difícil que si una moció s'aprova l'equip de govern no vulgui dur-la terme, perquè llavors políticament no pot justificar-ho. No. Esperem que tiri endavant, crec que pot ser beneficiós, i tornem, tots ens omplim la boca de participació ciutadana i de consulta, o molts, no entendríem que no tinguéssim suport a aquesta proposta. Uh -huh. Ja es veurà. Uh a, paral·lelament a aquesta hi ha una altra de molt important també de consulta que tindrà lloc al novembre i per fortuna doncs, tenim pregunta, la qual cosa és important. Uh, M'agradaria que per acabar doncs, uh, l'Ivan ens, uh, ens una mica com està visquent aquest, aquest procés uh, doncs, que s'està portant des de Catalunya per la independència, l'oposició eh, doncs, que ens arriba des de govern central i etc. No? Una miqueta quina és la, la valoració que, que em fa, no? de tot com s'està portant i de tot com s'està... Aquí faré una valoració personal meva perquè és un tema que amb els companys sí que anem parlat. S'ha de creure que es farà la consulta, s'ha de creure amb el 9 de novembre. Jo personalment crec que el 9 de novembre no votarem. Tant de bo m'equivoqui, tant de bo m'equivoqui, o crec que el 9 no de novembre no votarem perquè no hi haurà la valentia política per enfrontar-se a l'estat espanyol. L'estat espanyol tombarà la llei de consultes que es portarà al Tribunal Constitucional, eh, tombarà la llei de consultes, diran que és il·legal, la constitu, faran preval, la, preval de la Constitució espanyola al dret internacional, eh, crec que no es farà consulta i els polítics no tindran la voluntat política de realitzar-la tant sí com no. És la meva opinió personal. Crec que Convergència i Unió, eh, qui dia passa any empeny, crec que la seva intenció mai ha estat celebrar la consulta, sinó anar de víctimes, esgotar el mandat i fer unes eleccions plebiscitàries. Jo crec que aquesta és la intenció des d'un primer moment de Convergència i Unió. Ara que repeteixo que tant de bo, tant de bo... Es pugui celebrar. Es pugui celebrar i puguem votar. La pregunta, des de solidaritat, alguns han set... Alguns companys i companyes s'han mostrat molt beligerants amb la pregunta, perquè no és la que volem, hem tingut molt debat sobre aquest tema, i jo personalment a l'executiu nacional he estat dels que he defensat la, la pregunta. Però senyors, la nostra batalla no és si la pregunta és correcta, ens o no? perjudica mm. o no ens perjudica, ah, molt bé. si tot depèn de la voluntat a l'hora de fer la lectura dels resultats. Nosaltres si ens assegurem que un 51% dels catalans i catalanes que exerceixin el vot voten sí més sí, sigui quina sigui la lectura, eh, sabrem què vol el poble de Catalunya majoritàriament. Mm -hmm. La nostra batalla no és en millorar la pregunta, la nostra batalla ha de ser que se, el que se celebri consulta. el referèndum. I aquesta és la principal. Mm -hmm. I repeteixo, tinc els meus dubtes... Que, que se celebri, però espero i tinc ganes d'anar a votar un sí més sí. Seria un somni, no? Això? Sí. Ivan, ara sí, darrera pregunta. I el futur de l'Ivan Lapeira a nivell polític, per on passa? A nivell polític? No sé, jo sento moltes coses, uh, em, em fa gràcia. Però, però diguem-ne, s'ha sentit, t'has sentit prou còmode i bé i amb ganes de tornar a repetir l'experiència? Eh... Uh... Com hi va la paella tinc ganes de tornar a repetir l'experiència, no, no me n'amagaré pas, crec que tot el que hem après i tot eh, podem millorar la nostra gestió, crec que estem en possibilitats pel que vas sentint i a la gent, vas valorant veure què han fet, què ha passat en els altres partits polítics, tenim qui, un bon per cal, eh? Qui va començar, qui ha acabat, <laughs> qui no sé què, que al final penses qui possiblement, possiblement continuarà... Jo estic a disposició dels companys i companyes de Solitat Vic, jo no amago que no em desagradaria eh, tornar a presentar llista a, a Vic, no amago que nosaltres farem unes primàries eh, i seran els adherits i adherides qui decidiran qui encapçalar, encapçalarà la llista, personalment defensaré que ens tornem a presentar a Vic, eh, com jo crec que ens hauríem de tornar a presentar com a societat Catalana per la Independència, i que siguin els ciutadans i ciutadanes que decideixin o valorin quina ha de ser la nostra tasca durant aquest mandat. És cert que la dinàmica nacional, el fet de no entrar al Parlament, pot desgastar una mica la marca, però entenem que la nostra tasca, la nostra feina a l'Ajuntament de Vic ha estat prou positiva perquè els ciutadans i ciutadanes la valorin i ens tornin a donar la confiança. Creiem que estem amb possibilitats de millorar resultats, i així ho desitjo, perquè un altre any sigui tenim un regidor, sigui qui sigui, eh, un altre any, quatre, quatre anys més, sol a l'Ajuntament de Vic, són durs. Són durs. És dur, és dur. Per tant, desitjo que, sigui qui sigui, Eh, com a sí, mínim que dos, no no? que no estiguem sols no sé, seran, seran unes eleccions molt complicades vist tot el que ha passat eh, ara parlo a nivell de Vic però també a nivell general eh? tot el que està passant a nivell del partit dels socialistes tot el que està passant eh, amb tot el procés de sobirania, tot el que ha passat a la plataforma Vic, a Vic, Vic eh, serà, serà, complicat eh? Convergència hi haurà nòsties per veure qui l'encapçala si Convergència i Unió l'alcalde dic que no torna el caldable socialista no va recollir ni l'acte eh, uh, d'Esquerra eh... Uh, el número 2 va plegar, eh, va el, el, el número 3, el que va ser el número 3 ha disputat l'alcaldia, el número 1, la Plataforma per Catalunya, bueno, per, hòsties, per dar i per vendre, socialistes no sabem què faran, la CUP van començar dues regidores, han acabat dos regidors, torna a foc l'iniciativa ha dit que no continuarà, que l'altre dia m'ho i Ivan, si encara semblaràs el més normal d'aquest Ajuntament. M'ho van dir, l'Ajuntament, uns funcionaris, mira, dins el que cap encara el vostre grup és el que més s'ha comportat. Dic, gràcies, fem el que podem. I val la peira, de veritat que ha estat un plaer eh? tenir-te avui aquí als estudis de Canal Tronja Anirem veient què passa en aquest proper any i a veure si tenim una consulta per aquest porta a porta i per aquest, uh, aquesta circulació del casc antic. Seria la primera i per anar bé que tinguem, també tinguem la del de novembre, 9 de novembre. Eh? Esperem-ho. Gràcies a vosaltres. De veritat vosaltres. que gràcies per haver vingut. Eh? Merci. Moltes gràcies. Amics, el programa continua. D'aquí uns moments tindrem amb nosaltres l'alcalde de Centelles en unes dates molt significatives per al municipi, ja que aquest cap de setmana comença el cau de bruixes i la setmana que ve doncs ens arriba el carnaval. Un carnaval on segurament hi haurà moltes referències i molt d'humor respecta a la política. No serà tan estrany. Fins ara